Bé, agraïm també al doctor Agustí Llançà que vengui a participar en aquesta quarta jornada tècnica de la Serra de Tramuntana de la Ruta de Pedrança, Connexió de la Ciència. El doctor Llançà és doctor en Ciències Físiques i meteoròleg superior de l'Estat. Ha fet feina 43 anys a la meteorologia estatal, 25 dels quals com a cap de la delegació de meteorologia al Balears. Ha compaginat l'activitat tècnica de gestió amb l'activitat científica sobre el clima de les Balears, rissagues, depressions i el temps advers a la Mediterrània i els vents regionals i locals. I la divulgació. És autor de més de 150 títols i ha participat en nombrosos projectes de recerca tant nacionals com internacionals. Del projecte MEDETS sobre ciclons i temps adversos a la Mediterrània ha estat impulsor i líder internacional permanent. Ara és col·laborador honorífic de la Universitat de les Illes Balears, membre fundador de l'Institut Menorquí d'Estudis i membre del patronat de la Fundació Enciclopèdia de Menorca. També va rebre el Premi Usina de part del GOP. Moltes gràcies per aquí i és la darrera ponència per avui i també li agraïm la seva participació. Sí, ja està. Està bé. Ara sí. Sí? En farem un recorregut, diguem, per la serra, seguint la ruta de Pedra en Sec, per veure quines particularitats climàtiques anem trobant. Jo espero que no vos faci massa problemes si m'ho baixo una mica, perquè si no m'ha trobat bloquejat completament. Bé, la ruta de Pedra en Sec agafa pràcticament tota la serra de Tramuntana i el que podríem començar per dir és que la Serra de Tramuntana és un paratge que en si, en molts aspectes, ara heu vist uns aspectes geològics concretament, en molts aspectes és un paratge singular. Per alguna causa també ha estat declarat Patrimoni de la Humanitat no fa massa. Però és que també des del punt de vista climàtic la Serra de Tramuntana és un paratge particular, és un paratge singular. Anem a veure aquestes primeres figures per fer-nos una idea. Aquest mapa és un mapa de precipitació mitjana anual, referit en el període 1981-2010, i si mirem amb una mica de detall, el que podem veure és que de tota la regió més propera a la Mediterrània, el màxim de pluja està situat precisament a la Serra de Tramuntana. O sigui que la Serra de Tramuntana és el màxim de pluja de les zones costeres peninsulars, espanyoles de la Mediterrània. Si miram en aquest altre mapa, que és un mapa de màxims, la mitjana dels màxims de precipitació diària que hi ha al llarg de l'any, veiem que hi ha com a 3 punts que destaquen per intensitats màximes de precipitació, i aquests 3 punts que destaquen en aquest sentit són en els relleus finals del Pirineu, cap a Girona, en aquesta zona, que és la zona entre Alacant i València, que produeix els màxims d'inundacions normalment a la regió mediterrània, i aquest altre punt. Són punts que se'n veuen en morat. Aquest altre punt, que és, altra vegada, la Serra de Tramuntana. Per tant, la Serra de Tramuntana és singular en el sentit que en precipitació és extraordinàriament destacada comparat amb el semi mediterrani en el que estem. Però, a pesar de tot, a pesar que hi hagi aquest màxim de pluja a la Serra de Tramuntana, el clima en general de la serra, com de totes les Balears, quasi totes les Balears, segueix sent mediterrani. Clima mediterrani, la classificació internacional dels climes de Köppen, clima mediterrani vol dir clima d'estiu sec. O sigui que la Serra de Tramuntana, malgrat que sigui tan plujosa, té l'estiu sec, perquè és zona mediterrània. Com ho veiem? Ho veiem en aquest mapa, que és un mapa de distribució de tipus de clima en el conjunt de tot Espanya. Aquí apareixen en verd les regions de clima mediterrani. El clima mediterrani a Espanya no n'hi ha per tot, però és predominant, evidentment, com podem veure. Mirant a les Illes Balears en concret, què és el que veiem? Que quasi tot és verd. Quasi tot és verd, per tant, quasi tot és mediterrani. A Mallorca, concretament, la zona central de la Serra de Tramuntana
és d'un verd una mica més pujat. Aquest verd una mica més pujat se correspon a aquest nivell d'aquí, que vol dir que no és tan càlid com la resta dels climes mediterranis, una mica més fresc. Però hi ha una altra cosa que ens crida l'atenció i és aquestes zones en color groc. Les zones en color groc són zones de clima àrid. Les zones de clima àrid, per tant, els conjunts de la península Ibèrica estan bastant esteses. Hi ha zones extenses, zones importants, que tenen clima àrid dins el Vall de l'Ebre i dins la zona de sud-est. Però és que a les Balears també hi ha clima àrid. O sigui, no és cert que totes les Balears siguin mediterrànies. Dins les Balears hi ha regions de clima àrid, concretament al sud de Mallorca, la meitat d'Eivissa i tota Formentera. Però la serra apareix, en principi, segons aquest mapa, apareix com a clima mediterrani, tot i que hi ha que dir que la zona de clima àrid toca l'extrem de l'àrea. Bé, anem a veure aquestes distribucions comparatives de règim de pluja. Això són els mesos de l'any i això són l'evolució mensual de les pluges a diverses estacions contrastades de l'illa de Mallorca. Aquest blau cel correspon al santuari de Lluc, aquest altre color correspon a Montuïri, un centre d'illa, aquesta altra zona és l'aeroport de Palma i aquesta altra és el Far de Cala Figuera. Val a dir que el Far de Cala Figuera és el mínim de pluja de Mallorca. Precisament curiosament, no està cap al sud-est, sinó que està a Cala Figuera. Però en tots els casos, que és el que jo volia cridar l'atenció, en tots els casos hi ha aquesta endinsada profunda, claríssima, de l'estiu. O sigui, a l'estiu no plou enlloc. Si anem d'excursió a la Serra Tramuntana un dia d'estiu, la probabilitat de trobar pluja és tan baixa, tan mínima, com a qualsevol altre punt de Mallorca, a pesar que sigui un màxim pluviomètric com hem vist. De fet, el règim és bastant curiós en aquest sentit, perquè podríem dir, comparant aquestes dades, podríem dir que així com, comparant les que apareixen aquí a la taula, podríem dir que així com en quantitat de pluja a Mallorca tenim diferències que van d'1 a 5, entre Cala Figuera i Lluc hi ha una proporció d'1 a 5, una barbaritat, un contrast enorme de quantitat de pluja total. En canvi, en dies de pluja sí que hi ha diferència, però la diferència és molt més reduïda, va només de 1 a 2. És a dir, que la pluja intensa de la Serra Tramuntana no és tant que hi hagi molts més dies de pluja, sinó que quan plou per moltes bandes, allà hi plou més intensament. Un detall a tenir en compte i guardar. Pregunta com us fem. És els mateixos climes que trobarem des d'un extrem a l'altre seguint la ruta de la pedra en sec? No. Resposta, no. Hi ha diferències i hi ha diferències substancials. La Serra Tramuntana no és en absolut climàticament homogeni. Les pluges en concret van des de nivells de 300 mil·límetres per aquesta zona d'aquí fins a valors de més de 1.200 en aquesta zona central. Per tant, les diferències són claríssimes. Il·lustració és en aquest sentit molt dràstica. Val a dir que aquest mapa pluviomètric està basat en un estudi del meu company Guijarro Pastor, que era la seva tesi doctoral el 1986, que va ser aprofitat les dades que hi havia en aquell moment per fer un model de distribució que permet jugar amb moltes coses. També hi ha que dir que ell se va referir a un període, 1960-80, que era un període relativament sec. Per tant, aquests valors són una mica deficitaris, però serà el mapa que ens basarem perquè té molt de detall. També seguint els procediments d'en José Antonio Guijarro, el que podem veure és altres classificacions climàtiques que ens puguin informar a més detall de com és el clima, quines particularitats té el clima dins la Serra Tramuntana, d'un punt a l'altre, i també dins d'altres zones de Mallorca, naturalment. Aquí podem veure que el que s'ha emprat per fer aquesta classificació, que és més variada, dona més variació que la classificació de Köppen, és la classificació d'Emberger. La classificació d'Emberger es basa en aquesta formuleta que hi ha aquí, no importa fer massa cas d'aquesta fórmula, però el que vol dir és que es junta informació de pluja amb informació de temperatura, tant dels mesos freds com dels mesos càlids. I bé, a la Serra Tramuntana trobam
totes aquestes varietats de climes que anirien des d'aquest que apareix en vermell, que seria un clima semiàrid i càlid, que existeix a la serra, anaria fins a aquest altre extrem d'aquí, que correspondria a un clima fresc i superhumit. Superhumit perquè la pluja és molt abundant, d'acord amb aquesta classificació. La distribució del tipus de clima d'Emberger en el conjunt de Mallorca és aquesta que es veu aquí. Fixeu-vos com en la classificació de Köppen, el sud de Mallorca apareixia com a àrid. Doncs aquí torna a aparèixer clarament amb aquests colors que estan dient semiàrid, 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 i a més, la zona de costa del sud és en vermell, que correspon a semiàrid càlid. Semiàrid càlid perquè és tan càlid? Perquè les mínimes són altes, i les mínimes són altes perquè a la temperatura relativament alta, com ens correspon per latitud i per estar al Mediterrani, se li afegeix, li correspon també que les mínimes costeres, més influïdes per demà, són altes. La diferència entre aquestes regions d'aquí i aquestes regions d'aquí està en les temperatures mínimes, bàsicament, i més particularment de les temperatures mínimes d'estiu, que és quan són més altes. A Mallorca tenim, com hem dit, tota aquesta varietat de climes. I fixeu-vos que també al llarg de la Serra Tramuntana hi ha tota aquesta variació. Anem a recórrer la ruta per trams. I si començam en el primer tram, podem partir de Sant Andreu, podem partir del Port d'Andratx, són aquestes zones que són valls orientades en el sud-oest. Valls orientades en el sud-oest que tenen, per tant, tota la serra darrere, si mirem en direcció sud-oest-nord-est. I com que, després ho veurem, les precipitacions més importants venen del nord-est i les entrades fredes també venen del nord o del nord-est, doncs aquesta zona està especialment protegida, com li passa a Palma també. Són zones que tenen la particularitat d'un clima molt dolç, molt benigne en general. La pluja és escassa, entre 300 i 500 mil·límetres dins aquesta zona. De totes maneres, no sempre és benigne, no sempre serà tranquil el clima els temps en aquesta regió. Perquè també poden aparèixer, precisament perquè està obert en el sud-oest, temporals de llebeig que puguin ser molt importants, i també poden aparèixer tempestes que siguin molt importants, a pesar que la pluja general no és gaire exagerada. Bé, aquesta zona, efectivament, si la mirem damunt el mapa, correspon a això, zona semiàrida i càlida, i aniríem fins a, com a molt, a subhumit càlid, i alguna zona no tan freda. En quant a precipitacions, la zona estaria entre els 300 i és aproximadament 500 mil·límetres. Anem al següent pas, al següent tram, i entraríem, per exemple, en el tram entre Estellencs i Banyalbufar, aquesta zona que s'hi ha referit el doctor Mateos dient que era molt perillosa per als desplaçaments, i aquesta zona, diguem que encara no és especialment perillosa. Estic a la sense veu. Com? Ja, no, però és que ara m'he quedat un momentet. Bé, aquesta zona encara no és una zona molt plujosa en conjunt, però és una zona on se poden produir tempestes de gran violència. De fet, hi ha antecedents importants. Podríem veure primer per quina zona climàtica estem, i estem per aquesta zona, que ja no és tan dolça com d'aquí baix, però encara no és la pitjor zona, diguéssim, climàticament parlant. Una zona que ja és també més humida, però ja dic, és arribar a grans límits. I en aquesta zona què hi podem trobar? Com dic, en aquesta zona hi podem trobar algunes tempestes espectaculars. Aquí hi ha dos exemples d'aquestes tempestes espectaculars. Aquest és un exemple molt antic. Oi. M'ofec més, però ho aguantarem. A veure, un dels temporals curiosos i tremendos que s'ha produït en aquesta zona
és aquesta formació d'un cicló petit. Ara segurament li hauríem dit Mary Kane en aquest tipus de cicló, en aquell temps no l'hi deia, perquè no en havíem vist cap, però va produir a Estellencs concretament uns vents extremadament violents, segons descripció del col·laborador de meteorologia que hi havia en aquells moments en aquella població, i a més va produir 200 litres de precipitació en qüestió d'hores, o sigui, un temporal molt sonat. I aquí en posem un altre de molt recent, per contrastar. El Banyalbufar, i zona pròxima, l'esclafit que es va produir el darrer dia, el 29 d'agost d'aquest any actual, i que encara està mostrant els efectes violents. En aquesta zona també, entre Estellencs i Banyalbufar, hi ha un altre fet ocasional i curiós que són els episodis de fent, escalentaments súbdits, xerrocades d'estiu, que diguem esquemàticament corresponen en aquest dibuix, que seria Banyalbufar i Estellencs tenien per aquí. El que tindríem és un vent de llevant que s'ha represa contra la muntanya, a la part de llevant. A la part de damunt, el que tenim, quan hi ha un episodi d'aquests, és aire càlid. Normalment és aire càlid que procedeix del desert, i aquest aire, aquest vent, aquí té poca força, però aquí cau cap a la zona de costa i cau a una velocitat suficient per no intercanviar calor exterior, el que es diu en meteorologia un procés adiabàtic. Durant aquest procés s'està produint un escalfament d'1 grau per cada 100 metres de descens. Si partim, han suposat que hi havia aire de desert per aquí, si partim de temperatures, per exemple, de 24 graus a 1.000 metres d'altura, arribaríem a baix en 34 graus. Per tant, fins i tot en plena nit, com és veure aquesta gràfica, és una gràfica real de Banyalbufar, el que es veuria és que en plena nit, això és pràcticament a mitjanit, s'estarien registrant temperatures, a mitjanit, insisteix, de 34 graus, el que és excepcional i molt mal d'aguantar. Aquest fenomen dels fets, les xolocades dels vents que cremen, diguem que se produeixen entre Estellencs i Banyalbufar, i la resta de la costa també. El que passa és que encara les rutes de Pedra-sec ens tirarem cap a més al centre de la serra, doncs ja no tindrem aquest esquema de tenir la muntanya darrere que ens pugui despolmar l'aire. Però quan tornem a la costa, que serà per Deià i Sóller, tornem a estar sotmesos a aquest tipus de fenomen. Per tant, ara anem cap a dins, cap a Espoldes i cap a Valldemossa, i en aquesta zona, entre Espoldes i Valldemossa, el que trobam ja són taques blaues. Ens estem trobant amb un clima que ja és més fresc, de si mateix, també ha de dir que estem a més altura, i a més és més plujós. Les pluges estan arribant a 700, de sort de 700 mil·límetres anuals, ja és més plujós, i a més, com dic, és relativament fred, per tant pot aparèixer la neu, no contínuament, evidentment, però amb alguna freqüència. Val a dir que no és estrany que en aquesta zona ja hi hagi cases de neu com els que hi ha a Son Moralles. Evidentment, no cada dia que anem a Valldemossa trobarem neu, però diguem que no és impossible. Quan tornem a la costa i tornem a Deià i cap al Port de Sóller, què ens trobam? Ens trobam amb un cert retrocés climàtic, li podríem dir. Aquí es pot veure com a la zona de Sóller, fins a Deià, és un forat. O sigui, el blau aquest està interromput, el blau aquest correspon a climes humits, està interromput i és un poc més sec en aquesta zona i també és més càlid. En pluges es torna a veure també bastant clarament aquest retrocés climàtic. Hem tornat a una zona més... No com ens anys, evidentment, però sí que hem tornat a una zona més fresca, més càlida i més seca.
Aquí estem anant entre muntanyes, les muntanyes mos pengen damunt, dins la zona d'allà, i podem veure efectes curiosos del vent interactuant amb les muntanyes. Això és una fotografia d'Esteix, un dia que està bufant llevant. El llevant està a l'esquerra i el ponent està a la dreta. Per tant, aquí el que estem veient és un llevant que genera, un llevant que seria aquest vent, que genera un remolí de vent a sota vent. Suc l'aire des de baix i tanca una revolució. És una curiositat, un dels aspectes d'interacció aire-muntanya que se poden produir. Si seguim en el Vall de Sóller està tancat per muntanyes per tot, però si mirem cap al sud-oest, això és la Serra de l'Alfàbia, si mirem cap al sud-oest ens trobem amb el Guinevere. O sigui, la Serra de l'Alfàbia tanca la Vall de Sóller amb una murada que és molt rectilínia, molt abrupta i que, per tant, és especialment favorable perquè es produeixin acceleracions de vent per efecte de la geografia. Això seria un esquema corresponent a un dia real i el que veuríem és que amb vents de mestral, que corresponen a aquesta direcció, amb vents de mestral que a sobrevent, o sigui, cap a Deià, cap a Sóller, cap a Banyalbufar o cap a Estellans, tindrien velocitats de 60-80 km per hora, a cresta de serra, per l'estrangulament que té el flux d'aire, poden arribar, arriben en aquest dia concret, en els 100-120 km per hora. I aquest vent, el mateix que li passava en el xaloc, cau en cascada, cau violentament, en aquest cas cap a Arreguer. I, per tant, en Arreguer se produeixen ratxes de vent entre 90 i 110 km per hora, molt més fortes que sobrevent. No deixa de ser curiós aquest fet. La Serra de l'Alfàbia, com dic, és excepcional o és extrema en aquest sentit, però tampoc tenim informació de si altres punts alts de la serra el vent arriba a velocitats comparables. Però aquí arriba a velocitats realment extremes. Per agafar un dia d'aquest any també, el 3 de març de 2020, l'estació pneumomètrica d'AEMET, que està situada aquí, va donar un vent màxim de 153 km per hora, que no està gens malament. Però que un altre anemòmetre situat aquí dalt, ja que dir, massa amunt, però bueno, ja està on està, aquest anemòmetre privat va donar un vent de 227 km per hora. En tot cas, estem parlant de vents extremadament forts i que són un perill, o sigui, quan un vent de 200 km per hora no se pot aguantar, o sigui, te tomba, te desequilibra i, per tant, és un autèntic perill. I ara pugem bruscament, des de Sóller, pugem bruscament cap a Pla de Cuba i entrarem dins la zona central, que és la zona que se correspon en el clima superhumit i en el clima ja fred, per no dir-li fresc, per no dir-li fred, que per nosaltres el nostre llenguatge li diríem fred. En aquesta zona, per tant, se poden produir, bé, les precipitacions són molt importants, les precipitacions superen els 1.000-1.200 litres per metre quadrat i any, són aquest màxim realment que veiem al principi, propi de la Serra de Tramuntana, i clar, entre fred i aquestes precipitacions importants tenim nevades que a vegades poden ser espectaculars. Espectaculars per quantitat i per el gruix de neu que se pot depositar. Si seguim cap a Lluc, estem baixant de nivell bastant, evidentment, però no deixa de fer bastant de fred, després veurem unes temperatures més en detall, i les precipitacions encara són realment importants, com podem veure. Això seria la zona de Lluc, segueix hiperhumida i seguim amb precipitacions molt importants. Màxim de pluges a Mallorca estava per d'haver Son Torrella, més o menys, però Lluc manté un valor molt comparable en Son Torrella. A Lluc, per tant,
les possibilitats de nevada són importants i les nevades també se poden produir més avall, anant cap a Nestomir, que té bastanta més facilitat de tenir una coberta de neu important que no els galets o les cloves. És un contrast que ve lligat a l'asimetria que té climàticament la Serra de Tramuntana. Aquí aquesta imatge seria per il·lustrar una mica el que és la cota de neu. Normalment les temperatures són més baixes a dalt que a baix, normalment és així. És molt gradient que després veurem els valors, però és de l'ordre de 0,6 graus per 100 metres. Però, evidentment, aquests gradients no sempre se mantenen. O sigui, hi ha refredaments i escaufaments de diferents capes que fan que fins i tot se pugui invertir l'ordre. Normalment podem dir que quan hi ha bon temps i les zones baixes, o relativament baixes, relativament en el contorn, les temperatures poden ser molt més baixes del que correspondria a zones elevades i abombades. Dit sigui de passada, la cota de neu se pot pensar en la cota de neu pensant en les temperatures que hi hagi un nivell alt, torn als 1.500 metres, perquè aquestes temperatures tendeixen a conservar-se bastant. I quan a una zona se produeix una caiguda de neu important, una caiguda de precipitació important, el gradient, la variació vertical de temperatura tendeix a establir el que es diu el gradient adiabàtic saturat, que correspon no a 1 grau per 100 metres, sinó a 0,6 graus per 100 metres. En aquest cas, per exemple, si partim de temperatures de l'ordre de 5 graus baix 0 a 1.500 metres, que seria aquest cas d'aquí, tindríem 1 grau, que ja pot haver neu en terra, a 500 metres. Això seria, per tant, la cota de neu que estaria entorn als 500 metres. Com dic, hi ha variacions de distribució vertical de temperatures que poden ser molt importants. Si comparem així d'entrada Portopí amb Alfàbia, allà a 1.000 metres de desnivell, tenim una variació climatològica de 0,6 graus per 100 metres. Però si us fixeu, entre Portopí i Lluc, que només hi ha 500 metres, la variació és molt més forta, perquè Lluc és més fred del que toca. I per tant, si comparem Lluc amb Alfàbia, resulta que en proporció el gradient creix molt, perquè està desproporcionat. Lluc és massa fred. Per què és massa fred? Perquè és una vall elevada, però és una vall, és una zona fonda. I les fondes tendeixen a refredar. Podríem mirar aquí, en aquestes gràfiques en cert detall al llarg dels mesos. I podríem veure que, per exemple, aquest morat clar correspon a la Serra d'Alfàbia. Aquest altre color correspon a Lluc i aquest altre color a Portopí. Què és el que els passa a les màximes diàries? Doncs que sempre les màximes diàries a la Serra d'Alfàbia són més baixes que Lluc i que Palma. Però quan arriba l'estiu s'igualen molt més les temperatures màximes de Lluc en les de Palma. Curiosament va al revés del que hem dit fins ara. Hem dit que Lluc és molt fred, però és molt fred de nit, perquè de dia pot ser molt càlid, i especialment a l'estiu pot ser desproporcionadament càlid. Temperatures màximes. Per què? Perquè Lluc, que és una vall tancada, no hi arriben, se refreden molt fàcilment, però no hi arriba el refrescament que pot produir la mà quan estableix l'embat, que se veia de Palma. Funciona de meravella. Aquí tindríem la situació contrària. Alfàbia, mirant les temperatures mínimes, hi ha molt de mesos l'any que Alfàbia és més càlid, pensant en mínimes, Alfàbia és més càlid que Lluc, malgrat la diferència de nivell. Això sí, tots dos són bastant més freds que Palma. De tot això que surt, de tot això surt que si miram a dies de gelada serien dies de temperatura mínima baix 0, resulta que les zones més planes, les Salines de Llevant, a Sant Joan, hi ha bastants de dies de gelada en l'any. A la Serra Tramuntana, a Lluc concretament, encara hi ha més dies de gelada, efectivament. Però si anem més amunt, no necessàriament hi ha més dies de gelada. En canvi, si mirem els dies de nevada, com que sí que tendeix a normalitzar-se, a uniformar-se el gradient vertical de temperatura, però resulta que en dies de nevada passam de mig dia en l'any o un dia en l'any a la zona plana, 2 a Inca,
8 dies a Lluc, i aquí, en aquest cas sí, a Son Torrella, de 8 dies de nevada. O sigui, efectivament, aquí funciona el refredament de l'altura d'una manera clara. Això seria un exemple d'un dia fred, una matinada freda de desembre en les conjunt de Mallorca, per veure com és una situació real. Per exemple, en aquell moment teníem 2 graus sota zero a Lluc, però també a Campos, i 1 grau sota zero a Sant Joan i 1 grau sota zero a la Pobla. I en canvi, bé, a Lluc també, però a Alfàbia, en canvi, temperatura positiva, de 2 graus. I si anem a la costa, en aquest cas, les temperatures són molt més altes, ja que dic que aquest dia és una matinada que no és completament calmada perquè hi ha vents del component nord, que en aquest cas es cau en vez de refredar, curiosament. Bé, anem a l'espai següent i anem cap a Pollença, i si anem cap a Pollença, què és el que ens trobam? Doncs el que hem dit abans, que segueix plovent molt, o sigui, seguim en blau en quant a classificació climàtica d'Enverger. I si mirem les precipitacions així, doncs també seguim en blau. Seguim en blau i per tant confirmam aquest fet. Si per la zona més alta, que és per aquí ja és major, per la zona més alta tirem una línia, cap al nord-est d'aquesta línia, comparat amb cap al sud-oest, la simetria és total. Al nord-est és molt més fred i molt més plujós, al sud-est és molt més càlid i molt més sec. Per què és que hi ha aquesta simetria? En què es deu aquesta simetria? El primer que podríem mirar és aquest gràfic, no sé si s'ha de notar molt bé. A veure, perquè a un territori, a un lloc que hi hagi una pluja forta, què se necessita? Perquè hi hagi pluja es necessita que l'aire pugi. L'excés d'aire és el que provoca la pluja, perquè provoca acumulació d'humitat i sobrant d'humitat que es converteix en pluja. Si la pluja és intensa, vol dir que l'ascens és molt ràpid i que, a més, hi ha un corrent d'aire humit que substitueix l'aigua que es va perdent. Per tant, perquè hi hagi pluja intensa, pluja important, s'ha de produir un ascens important, un ascens vigorós. Una manera molt pràctica que té la mostra de produir ascensos vigorosos són el que deien els moviments de convecció. La convecció és el que va associar, per exemple, a les tempestes. Tempestes de trons i llamps és l'exemple típic de convecció. Doncs bé, al Mediterrani, a la tardor, que és l'època que més plou de l'any, la freqüència de llamps, són mapes de freqüència de llamps, en el Mediterrani la freqüència de llamps en els mesos de tardor és molt més important que la resta de la península. Per això, en el Mediterrani, el màxim de precipitació es produeix en l'estiu i està associat a aquestes pluges convectives. Però si mirem aquest mapa en detall, veureu que la zona central de la Serra Tramuntana, aquest màxim que repetidament estem parlant, no correspon a un màxim important, a un màxim singular de la freqüència de llamps. No ho és, no és especial. Per tant, el màxim de quantitat de pluja i intensitat de pluja a Lluc, a Son Torrella, etc., no s'explica únicament, no s'explica per convecció. Clar que hi ha convecció, evidentment que hi ha convecció, però no mos donaria aquest màxim, no mos explicaria aquest màxim suficientment, ni mos explicaria la simetria suficientment. En canvi, si miram els estudis que han relacionat la presència de depressions atmosfèriques, de borrasques, i la Mediterrània, que en el cas de les Balears, en un 80% dels casos van associades a la pluja intensa, o més ben dit, la pluja intensa està associada a la presència de borrasques en el Mediterrani amb una freqüència del 80%, o sigui, és majoritària, és una meteorologia majoritària, i si miram amb aquest mapa de freqüències on està situat el centre de la depressió quan hi ha pluja forta a les Balears, què és el que veiem? Que la major part de centres associats a la pluja forta a Balears estan situats al sud de l'illa de Mallorca, cap al sud de l'illa de Mallorca. Per tant, estan donant a la Serra Tramuntana vents que són bàsicament del nord-est i que poden ser, si la borrasca és important, poden ser forts. Un vent del nord-est, quan troba tota la serra, se'n va sobretot que van remuntant la serra, se converteix en una cinta transportadora d'aigua. I aquesta cinta transportadora és com la cinta transportadora de persones, funcionaria d'una manera semblant.
com que la serra és molt abrupta, és molt alta per l'espai en què està situada, però resulta que aquest ascens orogràfic és molt vigorós i se suma a l'efecte de la presència de la borrasca i, per tant, produeix aquesta pluja molt intensa sense necessitat que sigui convectiva i, per tant, molt lligada a la distribució de la geografia. Per això apareixen aquests valors que apareixen per aquí. A Pollença estem amb valors de pluja de 950 mil·límetres. A Vall de Mossa, que s'ha oposat, diguéssim, per l'altra banda, estem en 700 i pico. Són Llavillà 880, en canvi a Sant Torrella hi ha 1.500, etc. És aquesta asimetria que apareix clarament lligada en aquest ascens. Bé, per acabar, encara que estigui en construcció la ruta, des d'Espart de Pollença podem anar cap a Formentor. I si anem d'Espart de Pollença cap a Formentor, què passa amb el clima? Doncs que amb el clima tornem a trobar climes més àrids. O sigui, ja estem molt avançats. Ja no és una zona on l'aire pugi amb molta força per la presència de muntanya, sinó que és una zona costera, no tan exagerada com la d'Andratx, però suficient, com la d'Andratx Calvià, però suficient com per haver un altre mínim de pluja i, per tant, una certa aridificació arribant cap a Formentor. Però hi ha un altre fet, i és que si ens adentrem en aquest territori, que és aquest territori d'aquí, ens ficam dins la zona de domini de tramuntana. Aquest mapa no és fàcil d'entendre a primera mà, però el que significa les ratxes són les següents. Si a Menorca està bufant ben fort a tramuntana, típic de Menorca, si està bufant a Menorca, quina probabilitat hi ha que estigui bufant fort també a la resta? Doncs aquí seria 100%, lògicament. Aquí, en el nord de Mallorca, per tant, a Formentor, seria del 70 o 80%, o sigui, quasi tantes vegades com hi ha ben fort a Menorca. També n'hi ha en els caps de Mallorca, concretament a Formentor. En canvi, si anem per la serra cap al sud, anem perdent freqüència. Per exemple, quan arribem cap a Estellencs, estem amb una freqüència de l'ordre dels 9 anys. Del 30 o com a molt 40%. O sigui, se perd freqüència moltíssim. És una altra vegada la simetria. La serra tramuntana no és el que millor protegeix Mallorca de la tramuntana, sinó que el que protegeix Mallorca de la tramuntana globalment és el Pirineu. Però, fins i tot, si miram amb detall, el pla de Mallorca, la zona plana de Mallorca, sí que està parcialment protegida per la serra tramuntana. I moltes gràcies. I per nosaltres. Moltes gràcies, doctor Llançà. Li agraïm aquest esforç, ens ha sabut greu. La normativa sanitària ens estranya una mica, de fet hem d'utilitzar la mascareta, distància i seguretat, se pot desinfectar la mà si troben el gel que tenim aquí a la seva disposició. I bé, hem recuperat aquests 10 minuts de conversa, però me sap greu, crec que tenim limitacions de temps, però no podem estar massa més temps dins d'aquesta sala, tot i que està col·legiada, i els convidam a participar demà a la segona part de la jornada tècnica a partir de les 6. El programa el tenen tots a la seva disposició. Tenim 3 xerrades sobre aspectes més de tipus natural, de fauna, flora i la geografia, i estan tots convidats de demà a les 6. També se seguirà retransmetent per streaming. I moltes gràcies per la seva assistència i en els ponents.